Aquest curs, la Universitat Ramon Llull té l'honor de ser la universitat coordinadora de la 37a edició dels Campionats de Catalunya Universitaris. En primer lloc, voldria agrair a la Universitat de Girona per haver-nos lliurat el testimoni de l'organització d'aquests campionats d'esports. I aquí també voldria felicitar de forma molt especial per haver organitzat aquest esdeveniment la passada primavera, en un context tan singular degut a la Covid-19. Com bé sabeu, si l'organització d'aquests campionats requereix de per si ja un gran esforç, haver-ho fet en un temps de pandèmia és un repte majúscul. Així doncs, felicitats per l'èxit aconseguit i gràcies per haver-nos guiat en l'organització d'aquests nous campionats. Seguint l'exemple, doncs, de la Universitat de Girona, la Universitat Ramon Llull també dedicarà moltíssims esforços en organitzar uns campionats que no només volem que siguin tot un èxit, sinó que també garanteixin estrictament el seguiment de totes les mesures de seguretat i protocols que en cada moment pertoquin, indicats, evidentment, per les autoritats sanitàries. Des de la Universitat Ramon Llull assumim amb il·lusió i respecte l'encàrrec de coordinar aquest esdeveniment. Uns campionats que permeten posar en valor la pràctica esportiva com a un element més de la vida universitària, que enriqueix l'experiència vital dels nostres estudiants. La pràctica esportiva, també a les universitats, promou un estil de vida saludable, alhora que és un espai educatiu i cultural que té un gran potencial pel que fa a la integració i a la igualtat. Voldria donar les gràcies a l'Ajuntament de Puigcerdà per la seva col·laboració, un cop més, si m'ho permeteu, en l'organització dels campionats a través de la cessió de les seves instal·lacions i convertint-se en vila esportiva universitària d'aquesta 37a edició dels campionats. Puigcerdà és un col·laborador habitual de la nostra universitat i, en aquest cas, la seva implicació en l'organització dels campionats ens permet oferir un emplaçament immillorable i unes instal·lacions altament qualificades. I, finalment, voldria agrair a l'Esport Català Universitari, l'ECU, el suport que ens ha donat a l'hora d'organitzar aquests campionats, per fer que tots plegats gaudim al màxim de l'esport i perquè ho fem de forma segura i de forma responsable. Som-hi! A Puigcerdà som vila esportiva i enguany també vila esportiva universitària. Prenem el relleu de la Universitat de Girona i de la ciutat de Girona en l'organització dels propers Campionats de Catalunya universitaris. I ho fem de la mà de la Ramon Llull, una universitat que ens la sentim molt nostra, amb la qual tenim una llarga tradició de col·laboració, amb l'organització de la Universitat d'Estiu cada any a Puigcerdà o amb d'altres esdeveniments esportius que havíem promogut conjuntament en el seu dia. I volem deixar enrere la pandèmia i en el món postpandèmia que l'esport ens hi acompanyi. L'esport com a bé essencial, com a element de socialització, d'integració, com a element de cohesió grupal. L'esport que encarna uns determinats valors de sacrifici, de constància, de tenacitat, de superació. L'esport que són hàbits saludables i l'esport també que és formació universitària. Les universitats són les assignatures del programa curricular, però també és les activitats culturals o les activitats esportives. I per això us convidem a la vila de Puigcerdà i a la vila de Llívia, i en aquesta comarca tan fantàstica que és la Cerdanya, i a que disposeu de les nostres instal·lacions esportives per fer-hi futbol, futbol sala, bàsquet, handbol, rugbi, voleibol, totes les disciplines esportives que tindrem a casa nostra durant aquest proper 2021-2022. Gaudiu dels Campionats de Catalunya universitaris a Puigcerdà, gràcies a la Ramon Llull per la confiança, a l'esport universitari català i, sobretot, a totes les universitats i a tots els esportistes que tindrem ganes de tenir a casa nostra. Benvinguts a Puigcerdà i visca l'esport! Fucking year, I'm staying sober now. I can't deal with the stress I get from going out. Then you call up my phone, you want a night out. No, I wanna say no, but you're outside my house. Inside my house.